Llibre dels Salms. Capítol 146, versets de l'1 al 10. Al·leluia! Lloa al Senyor, ànima meva. Lloaré al Senyor tota la vida. Cantaré al meu Déu mentre sigui al món. No us fieu dels poderosos, homes mortals incapaços de salvar. Exhalen l'esperit i tornen a la terra, i aquell dia es desfan els seus plans. Feliç el qui troba ajuda en el Déu de Jacob, el qui espera en el Senyor, el seu Déu, que ha fet el cel i la terra, el mar i tot el que s'hi mou. Ell es manté fidel per sempre. Fa justícia als oprimits, dóna pa als qui tenen fam. El Senyor allibera els presos. El Senyor dóna la vista als cecs. El Senyor redreça els qui han ensopegat. El Senyor estima els justos. El Senyor guarda els forasters, manté les viudes i els orfes, però capgira els camins dels injustos. El Senyor reina per sempre. És el teu Déu, Sió, per tots els segles. Al·leluia!